a Cardedeu sempre i a molts altres municipis. El 90-10, amb la primera urbanització, que és aquella que estàs obligat a fer quan fas una casa en una zona que no està urbanitzable i que s'ha de fer al carrer, s'hi han de passar serveis i tot plegat. Primer es comptava només per metres lineals, després hi van haver unes consideracions dels veïns que ens deien: home, a més de metres lineals també hauríeu de comptar la superfície edificable. La superfície edificable és la quantitat d'edifici, d'edificació, que tu pots fer en una parcel·la. Aleshores, aquestes consideracions es van prendre en compte i es va tornar a fer el càlcul. I s'han imposat les condicions, les contribucions, a partir de la superfície edificable, no només dels metres que et donen al carrer la teva parcel·la. El càlcul dels preus s'han tornat a revisar tots. I quan s'ha anat a adjudicar, si el pressupost de sortida d'un d'ells era 552.000 euros, s'ha adjudicat per 440.000. Perquè avui, com diuen els veïns molt bé, és cert que construir avui és més barat que fa 4 anys. Per això, un projecte que sortia de 552.000 i que d'entrada tenia un preu superior, sense les retallades que ha aplicat aquest govern, ha quedat adjudicat amb 440.000. I l'altre projecte, el de la part de Joan Maragall, la part on hi ha arbres, sortia amb 774.000 i s'ha adjudicat amb 686.000. Ningú deixarà de menjar per pagar això. Hi ha unes previsions que es poden arribar a pagar fins a 60 mesos. I si hi hagués algun cas molt especial, també s'estudiarà. El que aquest Ajuntament s'ha compromès, aquest equip de govern, és a un rigorós seguiment de tot, però des que vam entomar aquest projecte. Això ens va obligar, doncs, a agafar-lo i a fer rectificacions que van portar a una baixa del projecte inicial. En Genís Carbó va començar a treballar amb aquest Ajuntament a finals del 2007, diria, si no recordo malament, a l'octubre. I aquest projecte ja estava fet, perquè aquest projecte va aprovar una Junta de Govern el 2006. I en Genís Carbó es preocupava de temes de planificació urbanística. No es preocupava de temes com aquest. Vull dir, aquest projecte ni el coneixia, en Genís Carbó. Hi han hagut dues vegades d'imposició de les contribucions especials. I s'ha fet amb dues vegades, s'ha passat per ple amb dues vegades, perquè precisament hi havia alguna qüestió que havia canviat amb el sistema de càlcul i es va tornar a passar per ple i va tornar a haver un segon període d'al·legacions. I s'han anat contestant. Sí, totes i tal, com tocava, i la gent se l'ha atès personalment. Estem en moments difícils, ho sabem, però precisament aquests moments difícils ens han donat unes baixes amb aquestes contractacions que no les tindríem en uns altres moments. Que els veïns estiguin molt tranquils, que seguirem setmana a setmana, seguirem les incidències de l'obra, i quan hi hagi un imprevist es valorarà i es mirarà si és un imprevist o és una mala execució, que no és el mateix. Aquest és l'ensurt que hem tingut tots. Resulta que es va fer un projecte que ningú va mirar com estaven aquells arbres. I una cosa més greu, aquests arbres es van catalogar i no es va mirar la salut dels arbres. I ara, quan hem volgut anar a fer aquesta obra i hem dit: escoltin, mirem la salut d'aquests arbres, mirem que aquests arbres no pateixin l'obra, perquè a veure, en els del doctor Árbol, que són els que han fet l'estudi, l'encàrrec era el següent: digui'm vostè què he de fer per protegir aquests arbres durant l'obra, no vull que pateixi. La sorpresa i l'ensurt que van patir alguns quan ens van dir que el que havíem de fer era tallar-los perquè tenen l'arrel estrangulant, va ser majúscula. A veure, hi ha trossos que havien fet els veïns, com jo a casa meva, quan vaig venir-hi a viure, que no estava urbanitzat, també vaig posar alguna cosa. Ara, de posar-me una petita vorera, de posar-te una vorera per poder sortir a tenir tot el carrer urbanitzat, hi ha una diferència. I, evidentment, els propis veïns, perquè els tècnics parlen molt amb ells, quan han vist que els traien la vorera i han dit: mira, és que escolti'm, aquí es fa tot nou, els veïns han dit: més que millor tenir-ho tot nou, perquè això seria un nyap.